Després de tres jornades de concerts, el Festival Tastautors arriba al seu final amb el cantant valencià Miquel Gil, que en compta amb una trajectòria de més de 20 anys. Aquesta nit el que farem, això dintre del cicle Tastautors, el que farem, la part central és el disc orgànic, un disc que estem complint 20 anys i pico, perquè ara ha estat la pandèmia pel mig i d'alguna manera ha transformat coses, i després ho acabarem de manir, en la segona part, amb cançons procedents dels altres 10 discos que he fet en aquesta etapa com a solista, diguéssim. I bueno, ho anirem amanint amb cançons d'un disco i un altre, i aquesta és la idea. A més, el festival ha comptat amb l'actuació de la cantautora Lia Sampai, acompanyada del guitarrista Adrià Pagès, amb les cançons del seu segon treball titulat Microscopi.